A la bona carn tenim tres grans objectius: aconseguir un bon producte, aconseguir un bon preu i aconseguir un bon servei. Per aconseguir un bon producte ens cal controlar dues coses: l'alimentació dels animals i la seva confortabilitat. Avui us volem parlar d'una carn molt especial, on la seva alimentació i la seva confortabilitat ratllen l'excel·lència. Avui us volem parlar de la nostra carn de poltre. Tota la nostra carn de poltre prové de poltres i cavalls criats en plena llibertat en el Pirineu català. Tenim tres grans motius per recomanar-vos aquesta carn. Pels que us voleu aprimar, la carn de poltre és la més baixa en greixos. Si la comparéssim amb el gall d'indi o amb el mateix pollastre, la carn de poltre és la que menys greixos té. Pels que teniu anèmies i problemes similars, la carn de poltre és 5 vegades superior en contingut de ferro que no pas qualsevol altra carn. Pels que vulgueu lluitar contra el colesterol, la carn de poltre és 9 vegades superior a qualsevol altra carn en àcids grassos essencials omega-3. El factor humà no intervé en cap cas ni en la seva alimentació ni en la seva confortabilitat. Són animals que viuen en total i plena llibertat per les muntanyes. Això vol dir que el resultat serà una excel·lent carn, igual o millor que qualsevol carn que poguéssim dir ecològica. La bona carn us porta a casa vostra aquesta excel·lent carn de poltre sense trencar la cadena del fred. Benvinguts al plaer de menjar bé i sa. Benvinguts a la bona carn.